Soc l'Anna Castells, soc profe de l'assignatura de teoria i pràctica del joc i l'expressió corporal a CAFE i CAFE Físio, i l'objectiu prioritari d'aquesta assignatura és que els alumnes acabin veient el joc com una eina que permet treballar coses tant a nivell fisioterapèutic com a nivell de ciències d'activitat física i l'esport. L'assignatura té diferents punts en què el joc forma part ja no només del contingut, sinó de la metodologia i la dinàmica de l'assignatura. Llavors, a partir d'aquí, tota l'assignatura parteix de la Lliga dels Herois, on tots els alumnes són herois diferents, on poden anar aconseguint experiència heroica, i això els dona uns poders. Aquests poders doncs, els permeten avantatges en elements qualificables, en algunes aspectes de les sessions, i coses que es poden anar com negociant al llarg de l'assignatura. A partir d'aquí, això fa que la motivació dels alumnes creixi i que s'impliquin molt més amb l'assignatura que si el sistema de docència és totalment tradicional. Ella va decidir fer-nos una espècie de joc on treballaven diferents coses. I llavors se'ns va acudir la idea de fer-li a la inversa, és a dir, uns quarts de la classe, uns quatre més o menys, vam decidir fer-li a ella un joc que consistia en una sèrie de proves on havia de descobrir qui era al final de l'assignatura. Aquest any, per sorpresa meva, la Twitter es va girar i uns alumnes van decidir cada cop i volta em feien jugar a mi. Pues, no, pareixia una bona idea com hacerle el mismo juego a la inversa y de esta manera disfrutar un poco más de la asignatura y hacer algo diferente dentro de la universidad. És espectacular. O sigui, crec que m'ha passat poques vegades a la vida que et sorprenguin tant i tan seguit, perquè vol dir que durant totes les sessions de l'assignatura van estar fent-nos proves, preguntes, qüestions, coses que havíem de resoldre, enigmes, perquè jo aconseguís descobrir qui eren Iron Boy i el seu equip d'ajudants. Una de les coses que vam fer va ser donar-li un sobre amb una petita descripció del joc on el qual s'iniciava durant aquella època, i llavors li vam posar una foto del reportatge on sortia el Peter Parker, on va començar a fer periodisme. Llavors, li vam entregar d'una manera que va ser deixar-li un sobre a la seva motxilla sense que es donés compte. Llavors ella, quan va arribar a casa i va obrir la motxilla, es va donar compte que tenia un sobre on posava el seu nom i res més. Un altre exemple de les missions que li vam proposar a l'Anna Castells va ser... li vam llançar un sobre on hi havia una de les missions que havia de fer quan estàvem fent classe a l'Euskadi, i aquest sobre no el va trobar ni ella ni la Pris, que és la professora de gimnàstiques que l'ajudava. Llavors el vam haver de tornar a llançar fins que al final el va veure i va complir la missió. La missió consistia en trobar una insígnia que estava partida per trossos, que consistia en trobar-la i veure quina insígnia era. El que passa que no la va trobar i llavors no va poder complir la missió. I això a mi també em motivava perquè l'assignatura encara fos més gamificada. És com realment sorprenent. Mola, és molt xulo. Fa molta il·lusió, realment. El dia més divertit, segurament, que va ser el dia que van començar a amagar tot de pistes per tot el TCM6, per les taquilles, per les taules, a dins dels lavabos, sota de les piques, i em vaig passar molta estona buscant què acaba passant, que et conxorxes amb consergeria, amb les senyores de neteja, i tot el TCM6, la gent que hi havia, bueno, ajudant-nos a buscar i anar trobant les pistes, que era una seqüència que anaven donant com elements per després descobrir qui eren ells. Aquest va ser molt, molt graciós, la veritat. Una de les proves que vam fer va ser, bueno, per part de la Malèfica, que era la villana, un dia de classe el que havia de fer era les persones que sortien abans de classe o una hora determinada, els que sortien havien de dir un embarbussament, si no, no podien sortir, i també si alguna persona estornudava, doncs l'Anna havia de fer una volta sencera ella mateixa. L'altra cosa que vam fer és donar-nos pistes falses. I llavors ens van donar un enigma amb uns codis, vaig aconseguir identificar amb l'ajuda d'algun altre docent
trapezo y la torrado, que eran los números de identificación de algunos alumnos, pero eso era una pista falsa. Vol dir que llavors hem estat, com tot el joc, jugant amb una dualitat de són aquests, no són aquests, això quadra, això no quadra, cosa que ens va complicar la vida, però va fer com que més emocionant i que el punt de pillos que tenen es sortís a la llum. O sigui, no, no, el tema d'enganyar-nos és la bona part que haurem de parlar. És endavant. Al final del juego fue el último día de la asignatura, la última clase, en la que Ana, pues bueno, nos agradeció todo lo que había experimentado con nosotros y sobre todo nos agradeció porque era el primer año en el que se encontraba con unos alumnos que le habían decidido hacer el juego que ella hacía a la inversa. Y entonces ya como ya se había acabado el juego y que faltaban unas 5 o 6 personas por eliminar en la comisión, pues pidió que el protagonista de este juego salir adelante, y en este caso salió un compañero, Raúl, y bueno, antes de contar toda la historia, pues decidió que nosotros tres compañeros que habíamos colaborado con él subiéramos adelante de la clase y explicáramos un poco todo lo que habíamos hecho. Bueno, y las samarretas, pues va ser un detall de l'Anna, que ens va regalar, y bueno, això és l'Iron Boy, bueno, cinta de tot. La Malèfica, el Capitán América, que era l'ajudant de l'Iron Boy, l'Hombre Invisible, que era l'ajudant de la Malèfica, i la mascota de l'Anna, que també és de l'Anna. El sistema de funcionament de l'assignatura sí que el tornaria a fer i intentaré com millorar-lo cada any que passi. Clar, que es torni a donar la casualitat o la circumstància que uns alumnes decideixin pel seu propi peu fer un joc a la docent de l'assignatura, bueno, a mi ja em sorprendrà com aquest any. Que no té les ales? No. Però que pot ser que no entri al joc com mare? Evidentment que la sorpresa serà menor, però que si passa, doncs deixaré que flueixi, o pot ser que provoqui que passi, però no fent-me jugar a mi, sinó fent jugar a algú altre del Tecnocampus, que també podria ser realment interessant.